Més que la mare no hi ha un altre objectiu que ser feliç, saps? I trobar l'equilibri, saps? Entre el que faig a nivell competició, el que fem a nivell de la fundació, sentir-me bé, saps? Res més d'això. Vinc aquí i penso, coi, hi ha hagut una època a la vida que hem fet alguna cosa que estava bé. Mira, per exemple, aquella foto d'allà és l'arribada al llac Rosa el primer any que vaig anar al Dakar. I jo estava a l'entrega de premis i bé, estava perquè volia anar-ho a veure i de cop diuen el meu nom i jo pregunto als equips, ho he entès bé això? Una etapa de 1.000 quilòmetres, a 50 quilòmetres al final vaig trencar el motor i res, es va esfumar tots els possibilitats de guanyar el Dakar. I el vaig trencar a les 4 de la tarda, arriba a les 2 del matí, canviem el motor, jo, això em permet continuar amb cursa, arribo al campament a les 5 del matí i a les 7 tornava a sortir. Es perd tothom i arribo al final de l'etapa quart. Havia sortit últim, que érem a vora 200, i arribo al quart. Bueno, que a vegades les coses canvien molt d'avui per demà. Saps? No... Això de planificar a vegades és molt dolent. Saps? I has d'estar obert a que puguin passar coses i tal com van venint intentar acceptar-les, perquè la majoria no es poden canviar. Aniré a buscar bolets. A darrere d'aquesta muntanya hi ha una zona molt bona. Bueno, potser un bastonet, o un parell, a lo millor, no ho sé, però això arribarà.